Anem a veure com fer una tasca en la qual hi ha un Google Docs. Entrem a la tasca, aquesta tasca et diu que miris aquest vídeo i que seguidament contestis l'arxiu que tens. Obrim el document i aquest document es carrega a un Google Doc. Aquí et diu que escriguis el que has après. Per exemple, jo escric que el béisbol és un esport d'equip. A continuació, decideixi que he acabat la feina i l'he de lliurar. Aquí dalt us posa comparteix o lliura i l'he de lliurar. Jo lliuro i el mateix Google Classroom em diu si el voleu entregar. Jo li dic que sí, que ja he acabat, que l'entregui. I automàticament aquí ens surt que ja està entregat, perquè ens surt l'opció d'anul·lar l'enviament. Imagineu-vos que ens hem equivocat, que us falta afegir alguna cosa, que el voleu ampliar, doncs anul·lo l'enviament, anul·lar l'enviament i seguidament el torno a tindrà en estat d'entrega. Per tant, el puc tornar a obrir i ara el puc seguir editant. Per exemple, en el cas he estat treballant i veig, dic, ai, m'he oblidat de penjar una foto. Doncs vaig a insereix i insereixo una imatge. La puc penjar si la tinc guardada a l'ordinador des de l'ordinador, la puc buscar a internet, si la tinc al meu Drive, si la tinc al Google Fotos, al Google Fotos, si sé l'adreça electrònica per l'adreça electrònica i si l'ordinador consta de càmera, doncs puc fer una foto des de l'ordinador amb la càmera de l'ordinador i se'm guardarà a l'ordinador. En aquest cas la buscaré per internet, des de la web. Se m'obre aquí al costat un desplegable, li poso la paraula béisbol i trio la foto que m'agradi més. En aquest cas, per exemple, vaig baixant i decideixo que trio la foto del llançador. La selecciono i insereixo. En aquest cas, després la puc editar, jo simplement la faig més petita i decideixo posar-la al centre del foli. I jo crec que tinc la feina feta, per tant la torno a lliurar, perquè la vull entregar al meu mestre o a la meva mestra, i clico lliure. El programa em diu si la vull entregar, l'entrego i observo que aquí ha canviat, ja torna a haver-hi anul·lar l'enviament. En aquest cas, dono la tasca per feta i si anés per l'altre camí que us hem explicat, per buscar tasques pendents, me'n vaig a la classe de 5è A, veig que no em queda res assignat, veig que no tinc cap feina sense entregar i si vaig a fet, observo que la feina del vídeo i contestar després al document doc ja està fet.